Avui ha sigut un ple que al principi ha començat una mica allò sosset, no? Perquè s'ha aprovat una declaració conjunta de tots els grups, que evidentment penso que està molt bé, per demanar la declaració de la Seu Vella com a patrimoni de la humanitat. Sí. Que bueno, això és un tema que fa molt temps que s'està treballant i a veure si una vegada ens en sortim. I llavors, clar, el ple ha anat seguint en tecnicismes, que si l'aprovació de la petició d'acollir-se al fons de cooperació, que també està molt bé, no? Però quan hem arribat a les mocions, com sempre, doncs és el que hi ha més contingut polític normalment i aquí és on ha hagut la posada. Jo no sé què t'ha semblat, però això de que l'alcalde, aprofitant que ell és qui presideix el ple, es dediqui a criticar i a increpar al públic, no? Primer dient-los que no és una actitud correcta la de girar-se d'esquena a una cosa que de fet el que fa és dir que és l'Ajuntament qui està girant l'esquena a la ciutadania, no? Però després que també critiqui els que estàvem allí com a candidats, no? Els futurs candidats d'Iniciativa i d'Esquerra, doncs ha semblat una falta de cortesia política i ha sigut molt lleig i evidentment antidemocràtic, perquè clar, no us podíem... No us podíem, no podíem retar la paraula. El tema de les mocions, de la moció sobre la llei de l'avortament, què t'ha semblat? Home, res de nou. Ja em pensava que els d'Unió donarien llibertat de vot perquè es poguessin abstenir i que el PP donaria l'argumentació que ha donat que no difereix de la que donen a Madrid. Sí, bueno, aquí es demostra la posició també altament ideologitzada sobre aquest tema, no? I no es tracta de drets o no de les dones, sinó que es tracta d'una qüestió merament ideològica. Sí, l'argumentació de que les classes religioses no han de ser una llei ha estat bastant encertada. Bé, a veure si quan tinguem una nova paeria en què, per exemple, no es posi en qüestió, com ha fet el PP avui, que el reglament de participació ciutadana ha de permetre que encara s'ha de restringir més la vot. De fet, està dins del que és l'esperit del PP, no? Vull dir, no deixar votar, no deixar que la gent participi, i aquí al mando de ordeno només falta demanar que els plens es vagi en uniforme i amb la cletxa ben posada, no? Involució de la democràcia. A veure si amb la nova paeria, que tardarà una mica, però a veure si podem donar un tomb i evitar que la dreta recalcitrant tingui tant pes i sobretot que en teoria és un partit d'esquerra com el PSC finalment acabi comportant-se com un partit d'esquerra. A veure si podem tornar i que hi hagi el màxim possible de forces polítiques d'esquerres a l'Ajuntament. A veure si treballar, Serà.